Hi ha grans arquitectures, hi ha grans plans urbanístics, grans edificis. A mi m'agrada més l'arquitectura petita, la que passa desapercebuda. Com algo més humà, més a nivell de ciutadà, més a nivell local. Parlar amb el públic, parlar amb els afectats de veritat. Arribar a conèixer la persona, no com a expediente 4 de la calle no sé cuánto, sinó com el senyor Ramon o el senyor Blai. Crec que és la part més bàsica de l'arquitectura. Sigui això, sigui construir una biblioteca de zero, o sigui millorar una paret mitgera, o sigui fer una plaça, o sigui fer un pont, és una oportunitat de millorar l'entorn. D'anar fent a poc la ciutat, sí.